Des de l'Eixample Teatre de Barcelona, aquí comença els Premis Perico que vola. El control tècnic Jordi Moreno, a la realització Àlex Mas, il·luminació Néstor González, al muntatge Víctor Castillo, a la producció Ari Escobar, Borja Rabanal i Joan Renom, i la becària Paula Pasqual, amb l'aparició estel·lar de Lluís Ros. Tot això amb els únics presentadors pericos no vacunats encara, Brian Domínguez i Àlex Pérez. Ei, què passa? Benvinguts als Premis que volen, uns Premis d'Humor de l'Espanyol, valgui la redundància. Àlex Pérez, digue'm, sisplau, que avui ja és l'últim. Sí, avui ja sí és l'últim. Ja podràs tornar a fer el que fas sempre, res, però a casa teva. Bueno, però és que venir a casa meva aquí és una feinada, eh? Sí, dos minuts. I és cert, viu aquí. Dos i mig. Bé, anem per feina. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies a tots els assistents avui aquí en aquesta gala, a tots els patrocinadors, a Vueling, a Conserves Dani. Un fort aplaudiment, sisplau. A nivell publicitari, a Events DJ, Cadena dels Tigres, el meu amic Miguel García, de l'empresa Beatmore 3D, que ens han fet aquests meravellosos premis. Són espectaculars, fan de tot. Sí, sí, és una empresa valenciana que fa fins i tot construccions en 3D. Us poden fer el que vulgueu. Ja sé que esteu pensant. També. també poden. A mi el que em sorprèn és que hagin tornat aquí. Aquí, després de tot el que els vam putejar, els nostres, sí, els nostres convidats. Sí, però... sí, sí. Però han vingut i és d'agrair, sempre. Sou una mica massoques, crec. Sí. Avui, com sabeu, entregarem 13 premis, 13 categories, hi haurà 3 nominats per categoria i un guanyador. Això és com els Oscars, no? Però de passar-ho malament, no? Sí, correcte. Abans de passar en aquests meravellosos premis, són els millors del món, Els més prestigiosos de la vostra carrera, segur. Sí. Abans d'això, m'agradaria recordar algun moment mític, no? Del nostre programa. Si hem de parlar de moments mítics, jo... recordo del quadre d'IRET, que ens va regalar el seu quadre. Hòstia. Que va ser espectacular, el quadre del confinament. Va ser brutal, veiem. No sé si serà el que sembla. O sigui, tu has rebut un paquet tapat i has dit, és el quadre d'IRET. No, no ho sé, no ho sé. Perquè sí, perquè tu et creus molt important, has fet un missatge a la càmera, Raül no sé què, i ja t'ha portat un quadre. A mi em sembla un quadre. Bueno. Però veiem-ho. Anem a descobrir què hi ha aquí. Atenció, unboxing en directe. A Perico que vola, serà el quadre d'RDT? Serà el quadre d'RDT? Serà el quadre d'RDT? Sí! ¡Vamos! Això és totalment real. A sobre ens el va signar. És que és una obra d'art, Podeu mirar. O sigui, perquè... la perspectiva és perfecta, Sí. I un Baden, aquí. Sí, aquí va patinar. Però va, ara sí, anem per feina, passarem amb la primera categoria. Sí, la primera categoria que la és... La primera categoria, el millor repte. El millor i repte. I començarem, per aquesta categoria la presentarà el nostre amic, ja el coneixeu, Fernando Moraño! Bien, perfecto. Bueno, es un enorme honor presentar el premio al mejor reto, porque la verdad es que... Han habido muy buenos. Sí. Claro, ¿no? Evidentemente, yo como futuro presidente del Español, ¿no? Persona que me he planteado... Aquella experiencia, ¿eh? Claro, me he planteado un reto, de verdad, que la gente me dice, Fernando, eso es una parodia, nunca lo vas a conseguir. Y yo les digo, tío, yo he visto a Iván Alonso... jugar bien, ¿no? No, en serio. Cierto, es verdad. Yo he visto a Oscar Gil jugar con la selección española, ¿entiendes? A mí nadie me puede decir lo que no puedo hacer y lo que no. O sea, yo creo que realmente todo es posible. ¿No? Dentro del españolismo mágico todo es posible. Es algo que tenemos que mentalizarnos. Dentro del españolismo mágico estamos pensando en planes realmente importantes y queremos decir, queremos mandar un mensaje. El españolismo mágico es demasiado grande para caber en una Cataluña en miniatura. Ahí lo dejo. Muy bien. Abans de dir quins són els nominats, a mi m'agradaria recordar alguns reptes que és que hem tingut de molt bons. No hi cabien tots. Van començar molt fort amb Joan Collet menjant cigrons. Sí, a les 9 de la nit. Era molt bona hora, pels cigrons. Disculpa. Sí. Vam tenir també a Manel Lucas, que va interpretar a un expresident del Barça, a Francisco Franco. Sí, també vam tenir... Sí.
Es como Lluís Llach y Franco en el mismo cuerpo, sí, ¿no? Sí, es una sensación estranya. Es como ser skinhead y travesti al mismo tiempo, sí, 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 es clarísimo. També hem tingut a Paco Palencia, sí, menjant picant i amb 3 o 4 tequilas de més. Sí, sí. Bueno, però... que llevara las uñas así pintadas, sí, ¿no? Sí, sí, además salió de aquí un poquito. Pero vosotros creéis que luego se sentaba encima y la dormía. Salía haciendo eses de aquí. Sí, però a mi em va flipar molt el de Javi Márquez. Hòstia. Javi Márquez, et recordes? Sí, sí, és cert, eh? Ah, sí, sí, vaya zurdita, sí, sí. Cómo sí. Le pegó, eh? Saps quin cap va rebentar? Sí, el de Mauricio. Poesia pura, eh? Veiem-ho, veiem-ho. Ei, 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 ei! Vamos! Espectacular. Bueno, increïble, eh? Increïble. 2-2. L'ha trencat. A veure qui li ha trencat el cap, atenció. ¡A Pochettino! Es una metáfora de su carrera en el PSG, ¿no? Bona nit, Javi, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? No. Hola, hola. No. Ara sí, ara. Hola, ¿qué tal? Buenas noches. Bueno, lo primer, gràcies per venir. Després d'aquesta exhibició que vas fer aquí, ningú club t'ha trucat, en sèrio? La verdad que no. No, pero como ¿no? periodista le vieron. Sí, sí, sí. Sí, sí. Sí. Lo hemos visto en Pericos Marca, lo hemos visto comentando en GolTV. Javi, déjame de quitarnos el sitio, que estamos aquí sin cobrar. Bueno, la verdad que es algo que me gusta también y una oportunidad que hay que aprovechar. ¿Se me oye bien? Sí, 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 se oye, sí, perfecto. Sí, sí, sí. Puedes decir lo que quieras, ¿eh? Sí, puedes insultar a Pochettino, porque no sé si te llamó después de que le reventaras la cabeza, no te dijo nada. No, no, no. Creo que no vi el programa. No buscaban gente, ¿no? Allí en París. En el PSG. Nada. Bueno, moltíssimes gràcies, Javi Márquez, per haver vingut avui i al programa. Un fort aplaudiment per ell. I ara sí, passem a conèixer els nominats, aquí. Ja sí. Aquí? Sí, claro, claro. Vinga. Perdón, ¿eh? Es que con tantas elecciones en COVID, veo un sobre y me pongo a temblar. Vamos a ver, pues venga, vamos a conocer a los candidatos al mejor reto del año de Perico que Bola. Después dentro de ver el vídeo, Chiqui Martí, para enseñar a dos idiotas sense ritme a ballar. Molt bé, Alex. Zero flexibilitat, eh? Sí. Ángel Morales, per la seva imitació de Rufete, El Club. Quina embarcada, eh? Quina embarcada. Bueno, asumo el cargo por responsabilidad. El club es lo más importante. Sergio García, para asemblarse al Sergio García famós, al golfista. Y el ganador al mejor reto del año es para Ángel Morales por su imitación de Rufete, El Club. Muy bien. Ángel. ¿Dónde está? Que puji. ¿No está? Ángel Morales. No. Creo que no está porque está a Málaga y a més la Rocío no le ha dejado no venir. No. Bueno, Fernando, me parece que te quedas de vacío, ¿no? No le entregas el premio a nadie. ¿Te vienes luego? ¿Eh? ¿Te vienes luego? Sí, entregas perfecto, otro y entregas de verdad. Pues venga. ¡Españolismo! Muchas gracias. Pero a l'Àngel ens ha enviat un vídeo que el podem veure. Ei, família Perico que Bola, com esteu? No sé, no tinc paraules d'agraïment per aquest premi que m'heu otorgat. Tant d'una que ho penso, és molt merescut perquè vaig fer una imitació, rozando el 12, com diria l'Àngel Yasser. Al tocar me suena. I res, aquí estic, com veieu, amb uns berberechos, el Dani. Bravo, grande. Tan bons, eh? Tan bons. Que per cert, se m'ha acabat la caixa, a veure si m'envieu més, que estan boníssims. I res, a part de tornar de les gràcies i lamentar el no haver pogut estar allà amb vosaltres, amb tots aquests convidats macos i maques que teniu avui. Bueno, no tant. Donar-vos l'enhorabona pel programa, que estic frisant per veure la segona temporada. Molts ànims per tota la família de Perico que Bola, pel David, i ja us dic, amb moltes ganes de veure la segona temporada. Doncs res, moltes gràcies i a continuar amb molts d'èxits. Molt bé, moltes gràcies, Àngel. L'enviarem al premi, no? Sí.
Sí, eh? On se'l quedem, és igual. Bé, passem a la segona categoria. El pitjor repte. Que passi lo perico mágico. Hosti. Hola, hola. Hola. Ja sou amics? Ja... Ara sí, ara ja surten els dos junts. Veu acabar el talent que vola donant-vos d'hòsties, eh? No, sí, que sí, seguimos siendo amigos, sí, seguimos siendo amigos. Lo que pasa es que mi amigo es un poco intenso, ¿sí? Digamos que es como el Camacho de la lucha libre, ¿sabes? Ah, a ver, no, por los sobacos, lo de Camacho. Ah, no, este es... No, por favor, un momento, aquí mi amigo lo perico mágico, lo que pasa es que yo lo estoy entrenando, quiero entrenar a este pedazo de muñeco, quiero hacerlo campeón, y lo estoy entrenando en la... arte de la lucha para que pueda machacar a los culés que se encuentre por la calle. Bien, bien. Me gusta, me gusta. Sí, exacto. Está fuerte, ¿eh? Sí, sí, me está entrenando duro. Ayer, por ejemplo... Uy, perdón. Mira la cara cuando te hablo un perico, que me está entrenando él, que me está entrenando él. Hostia, entonces ya... Sí, pero mira, para conocer a los pericos... Ay, los pericos no, para conocer dónde están los culés y cómo son, me llevó ayer a inspeccionar la zona de los travestis del Camp Nou. No, perico, eso era otra cosa. A ver dónde te metiste, No. ¿Dónde te metiste? No tiene fisura para abajo. A ver, bueno, basta, perdón. A ver, centrémonos. A ver, perico mágico, ¿qué haces cuando veas a un niño culé? ¿Quieras? A ver. Me cojo aquí. ¡Cagarme encima de él! Bien, bien. Bien, bien, me gusta, bien. ¿Y si ves a la puerta? ¿Qué harás? ¿Acompañarle en luz de gas? Bueno. ¡No! ¿No? ¿Llamar a narcóticos? Podría ser. ¡No! ¡Esconder a los niños de la cantera! Sí, eso sí. ¡No! ¡No! ¿Entonces? Pues entonces, no sé, salir corriendo antes que nos dé por culo. Ah, vale. ¡Correcto! ¡Así me gusta, perico mágico! ¡Bien, bien! ¡Lo has hecho bien! Muy bien. Pero, ¿habéis venido a presentar un premio? El de peor repto. Ah, pues... ¿Sí? Podría ser. Sí. Mira. Sí. A ver. No, pero bueno, espera. No, por cierto. No, es que... Vale. Sigue. O sea, yo he venido aquí con mi amigo lo perico mágico... para presentar un premio, el premio al peor reto de perico que vola. Sí. ¿De acuerdo? Sí. Correcto. Además, es un premio muy acertado que hagas tú, dado tu palmarés como el peor luchador de lucha libre de España. Correcto. Pues vamos allá. Venga. Vale. ¿Les tú? ¿Le yo? ¿Tú? Vale. Los nominados al peor reto de perico que vola son... Ander Mirambell, per perdre en directe el títol de campió d'esqueleton. Mira, que agafa carrerilla. Ojo, oh. Ander Mirambell! Hòstia, va ràpid! Ui! Sí, 50! Mari Carmen Juárez i Imma Casares per no encertar cap al passa la cabra. Amb la Emma Imma... club on juguen jubilats que van passar per l'Espanyol. No. Muntanyesa, la muntanyesa, home. Salvador Illa per equivocar-se i vacunar a Messi com a màxim golejador. Sí, soc molt dolent amb els darts, eh? Vale? Ja he dit que era molt dolent amb els darts. Ah, què? Molt bé. Bueno, pues vamos allá. Sí, creo que tenéis que decir al ganador, a ver. ¡El ganador! ¡El ganador es...! Espera, ¿puedo decirlo yo? Sí. ¡El ganador es...! ¿Ah? No, tiene. No puede abrir. ¿Venga? Me parece que no... Las alas... No puedo, no tengo manos. Hazlo tú. ¿Queréis que os ayude? Va, que os ayudo. Hostia. Vale. Mira, esto es de los tuyos.
el ganador es Ander Mirambey por perder en directo el campeonato de Skeleton. ¡Viva! ¡Viva! Un segon. Ander. Bé, moltes gràcies en primer lloc, Ander. Gràcies als creu... Blue Brothers, no? Sí. Sí. No creus que hauria d'anar jo per tu a les Olimpiades? Sí, però aquí fa molta calor, a menys 27, com ho veus? Uf, hòstia, és que... ves tu. A mi no em va deixar ni tirar-me, eh? Em va deixar com a voler i allà els últims minuts sense jugar. Era un tema de pes. Ah! I si ens passem de pes... Jo jugo una altra categoria, no? Sí. Vale. Està... Passa màximo. Bé, no tens discurs ni res preparat, no? No, discurs... esteu més bojos que jo, perquè crear aquest projecte i fer una gala i una segona temporada crec que és espectacular, així que crec que un fort aplaudiment per tots els bojos que han fet aquest projecte realitat. Inclòs el David, que avui no hi és, però sí que hi és. És a dir, sí, que sempre està amb també, nosaltres. I sobretot donar les gràcies a aquesta temporada tan dura a la família Perica. Jo crec que el més important no és només que haguem pujat, sinó que continuem units. I crec que el cor batega de l'Espanyol és perquè avui tenim tota aquesta gent magnífica, diferents mitjans de comunicació, i que és possible seguir endavant. No? Per tant, visca l'Espanyol i visca la família Perica. No hi ha molt bé. Res a dir. La làgrima. Doncs, un fort aplaudiment. Marxa, que després tornes. Espera, premi. Ah, sí, premi. Perdona. Premi, pitjor repte, per que vola per Ander Mirambey. Després tornes, eh? Sí, los, los Pericos, moltíssimes gràcies per haver-nos ajudat. Plaer... No sé què fem aquí, però gràcies. Lo agradecemos siempre. Pues venga, fuera. Bé. Tercera categoria. Passem al regal de l'any de Perico que vola, el convidat. Aquest està patrocinat per Vueling. Despega con Vueling al mejor precio y reconecta con el mundo. ¿Te lo vas a perder? Entra en Vueling.com y vuelve a volar desde 24,99 €. Té molt de sentit perquè Vueling ha estat regalant a la gent que venia al teatre... I com ara són regals. Exacte, com ara són regals, doncs mira, han regalat dos vols cada dia, eh? Però nosaltres què hem regalat als nostres convidats? Alguna coseta. Sí? Que passi Javier de Haro! Javier ens ajudarà amb el regal de l'any de Perico que vola el convidat. En primer lugar, te quería decir que hemos descubierto los pericos una faceta de Javier de Haro que no conocíamos hasta ahora, una faceta divertida. ¿Dónde estaba escondida esa? Eso, sí. Como no sé si me van a dar un premio, no lo sé, y políticamente no soy correcto, me gustaría decir unas cosas primero. Uy, ah, hostia. ¿Lo puedo hacer o no? Sí, dale, es tu programa, venga. Bueno, me gustaría que todos tuviéramos un recuerdo por las víctimas del machismo. Creo que son momentos muy difíciles. Sus muertes son nuestras muertes. Su sufrimiento es nuestro sufrimiento. Por un país más solidario, más justo, más feminista, por favor, luchemos para que el fascismo no entre en nuestras instituciones. Y en recuerdo a todos aquellos que lucharon en la Guerra Civil y en recuerdo de los padres de Josep Sánchez Llibre, y el padre de Dani, a vuestro padre, ¡venceremos! Tens tota la raó, però es nota que ets polític. Salvador, ja tens aquí número 2, eh? Ah, clar. Bueno, claro. Aquí, de tothom. Ahora, ¿cuál era la pregunta? No te habíamos preguntado nada, pero... Ah, bueno. No, que habíamos descubierto un Javier de Haro diferente, es verdad, nuevo, sí. divertido. Que... ¡Hasta la victoria siempre! ¿Quieres ir haciendo criba? Bueno, Javier, yo voy a ser el teu ayudant al pressing catch. No sé si te'n recordes, que te miraba con esos ojitos de, como de decir... De Javier de Haro, aquí a mi lado. Sí. No ganaste, pero... No gané porque hubo Trump. En una de las preguntas. Sí. A mí me apareció Guacaso y de pronto Guacaso desapareció. En una de las preguntas. ¿Lo sabíais que lo sabía? Sí. Hombre. No, seguro. Bueno. Después te presentaste como director deportivo en la candidatura de Fernando Moraño, precisamente que ha salido. Aquí, que salga. No, sí, es el nuevo presidente del Español. Aquí lo tenemos. Ya. El gobierno usurpador devolverá.
Con micro, con micro. Gobierno bolivariano. Exactamente, exactamente. Gobierno comunista chino. Bueno, que Javier está haciendo aquí su programa. Sí, Fernando, vete. No, él es el nuevo presidente, yo seré el director deportivo y os anuncio dos fichajes. Hostia. ¿Dos? Dos. Primero. ¿Puedo decirlo sí, ya? Sí, sí. Está en el hotel, pero no lo sabéis. Marcelo Bielsa, nuevo entrenador del Español. ¡Un aplauso por Bielsa! Y la vuelta de Gerard Moreno. ¡Vamos! Como suplente de Raúl de Tomás. Gracias, Fernando. Yo, Javier, te quería preguntar, ¿cómo ves estos programas nuevos? No me habéis preguntado por Rufete. No. Vale, pues nada. Hátelo tú, hátelo tú. Venga, va, Rufete. No, es igual. Sí, tira. Paso palabra. Yo quería preguntar cómo nos veías, cómo ves nuestra evolución. Desde aquel día que te hicimos la entrevista con un Zoom cutre... ¿Tomaremos tu relevo? Yo espero que sigáis Tiempo de Español. Bueno, si lo permite Dani. Hombre. Porque me habéis trapicheado el sponsor, ¿eh? Hombre. Esta es la realidad. Un poquito. Me lo habéis saqueado. Aquí hay para todos. No. Hay que tener cuidado, ¿eh? El año que viene, luego las malas lenguas dicen lo que dicen. El año que viene recuerdas un poquito más y ya nosotros. Está, sí. No te fíes de ellos. No te fíes de ellos. Ve, pasen ya el premio, que si no, no acabaremos. No acabaremos más, ¿eh? Aquí. Me pongo las gafas. Vale. De lo cerca. Sí, de por sí. Ahí. Los nominados al regalo del año de Perico que Vola al invitado son... Gabriel Rufián, per tangar-nos 60 euros perquè el féssim soci de l'Espanyol. Hola. Vinc a fer soci a un amic. Es diu Gabriel Rufián. Ah, però en sèrio? 2 hours later. Els 60 euros d'aquesta temporada es posa Perico que Vola. La següent temporada ja has de decidir tu si els poses. Daniel Sánchez Llibre, per emportar-se una sintonia de gratis, cortesia dels 10 acasos. Salvador Illa, per aguantar estoicament la merda de cançó que li van preparar. Si vols vots, te'ls comprarem, parlarem amb Mr. Chen. Si promets que ara de bo, tu seràs el Salvador. Estem fins als collons. Volem un Salvador. Molt bé, eh? Bons nominats, eh? Tengo una duda ahora. ¿Qué? Porque es mi presidente. Uy, ¿Dani? Es mi presidente, Salvador Illa. ¡Vamos! Moltes gràcies. Molt bé. Enhorabona, Salvador. Pues moltes gràcies. Quan vas venir aquí, les enquestes et donaven com a guanyador. Vas venir a Perico que Vola i vas baixar en picat. Creus que té alguna relació? No vaig baixar en picat. No, vaig mantenir i vaig pujar. No, ai, no. Bueno. Ens vas dir que si guanyaves tindríem programa TV3. Jo ja estava fent les maletes, ja havia dit a la meva feina, dic, jo ja passo de venir 15 dies. Sí, tenim, de fet, tenim el tall, si el vols veure. Sí. Que Perico que Vola tingui un espai a TV3. Segur. Fet. Segur. Fet. Vale! Mantinc la promesa. Vale. Ja... Oriol Vidal i Imma Casares ja poden fer les maletes? Sí. Vale. Ja has renovat el carnet de l'Espanyol? Sí, el renovo cada any. Se n'ocupa el meu pare, a més d'això, i no falla mai. Molt bé. Sí, vam veure el teu pare a Jugones amb unes imatges també aquí, en aquest programa. Sí. Moltes gràcies per aquella promoció. Això de gratis, eh? Molt bé. No sé si li vols... ¿Le quieres decir algo a tu presidente o...? Estás aquí como tímido. Sí, ¿eh? No, estoy en segundo plano ahora. Vale, no sé. ¿Cómo lo ves como número 2? Jo ho veig fenomenal, Javier. Fa temps que ens coneixem, jo ho veig fenomenal. Us vull felicitar pel programa i, en fi, felicitar també l'Espanyol per aquesta temporada que ha fet i endavant i amb el que puguem ajudar aquí estem. Moltíssimes gràcies, Salvador. Ja saps que si encara segueix allò de TV3, tindràs el nostre vot. Sí. Jo Catalunya Ràdio. Se pide Catalunya Ràdio. En versió castellana. Que faci falta. Perfecte. Moltíssimes gràcies, que sabem que t'expressa. Salvador Illa! Gràcies. Gracias. ¿Ya te vas? Venga, pues venga. ¿Ya me echáis? Sí, venga. Pues sí. Venga, Javier. Así ¡visca el Espanyol! Venga. Bé. Anem pel tercer? No, quart.
Passem a la categoria del minijoc de l'any. Ho estem fent molt dinàmic, està molt sí, bé. Està està, molt bé. Sí, eh? Que passi moment, eh? Edu Mutante! Vinga. Que estaban esperando la sintonía. ¿Tenemos sintonía? No, no tenemos. ¿Caballeros? ¿Escuchamos? Venga, tira, venga, vamos, escuchamos. ¿Tenemos becarios? Sí, sí, bastantes. Unos cuantos. Venga, todos. Va, venga. Nosotros. Bueno, ¿qué tal? Bien. Aquí. ¿Cómo va? Bueno, hola. ¿Hola? Ah, coño, qué susto. Es que con la mascarilla. Si con la luz no se ve, digo, a ver si no hay nadie en el teatro. Llevamos aquí una hora haciendo los gilipollas. Oye, ¿qué tal? ¿Cómo lleváis el verano? ¿Bien o en familia? Bueno. Oye, me estaba acordando de cuando vine al programa. Ostras, que había toque de queda y todo. Es verdad. Sí, sí, había sí, toque sí, de sí. queda. Salió Fernando Simón diciendo, bueno, vamos a intentar que próximamente pues, bueno, podamos levantar las restricciones y llevar una vida más o menos normal. Que, claro. Se ha ido, ¿no? El presidente. Sí. Sí, claro. Tiene que cerrar el centro comercial. Creo que juega España. La ¿no? Sí, está hablando el Morata. Has estado bien ahí, está sí, fino, sí, ¿eh? Sí, sí, he tenido sí, que decir la ella porque no lo había cogido ya, nadie. Es verdad. Es que nadie se acuerda de ese centro comercial. Sí, sí. Bueno, me acuerdo que también ese día salió Pedro Sánchez diciendo. Esperemos que para finales de verano todos los españoles estén vacunados y podamos tener un verano tranquilo, en familia, y yo me ofrezco a vacunar a las españolas y a Chiqui Martí. También hicimos un sketch del... ¿Cómo sería el chiringuito si fuera ¿ah, sí? del español? Sí, sí, sí. ¿No? Sí. ¿Tenemos sintonía, compañeros? Venga, vamos. Hola, buenas noches y bienvenidos al chiringuito del español. Hoy tenemos la polémica, el debate, tenemos la tertulia, tenemos exclusiva. Compañeros, exclusiva. Sí, Escuchamos. Espera, compañeros, ¿podría esperar que lo pida? Así no. Becarios. Así no, ¿eh? Así becarios no, ¿eh? Becarios, venga. Venga, ponemos exclusiva. Exclusiva. Twitch, ¿tenemos Twitch? ¿Twitter? A lo mejor no lo sé. Tiene que renovar Puado. ¿O no? Twitter sí, Twitter no. Tenemos compañeros, tenemos a Jorge de Alessandro. Pero vamos a ver, Josep, por favor, ¿pero qué me estás contando? El español tiene que apostar por la gente joven. Sí, porque además nos dicen que Puado tiene ofertas del Barça, del Madrid y de la Isla de las Tentaciones. Esa es la buena. Así no. Josep, ya que has venido, ¿quieres venga. Presentar tú el premio? Venga, vamos. ¿Sí? ¿Tenemos premio? Venga, pichamos, venga, píchame. Pichamos, compañeros, ¿tenemos sintonía de premios, compañeros, ahí? ¿Rótulo? Es que hay mucho becario en este programa. ¿Y la banda? ¿Tenemos? La banda se ha convertido en una moto. Pues vamos a presentar, ojo, atención, ¿tenemos redoble tambor ahí, compañeros? No, te va. Perdón. Los nominados al mejor minijuego del año... Són... Josep Sánchez Llibre juga bé al Monopoly, però ell tampoc coneix a Vadillo. No sap ni qui és, Álvaro Vadillo. Pep Plaza i l'himne de l'Espanyol cantat per Pedro Sánchez. Pedro Sánchez. Són colors forjats en la noblesa que en bon honor portem per tot el món. Com un cant d'amor a la nostra terra, la terra de l'Espanyol. Jacinto Elá intentant ser el millor raper infantil del món. Yo tengo tanto flow, pero ahora mismo os devuelvo vuestro show. Molt bé. Fuera aplausos. Pinchamos, compañeros. Atención porque el ganador es... Jacinto Elá intentando ser el mejor rapero infantil del mundo. Así sí. Entra por donde quieras, Jacinto. Sí, sí. Como si fuera tu casa, ¿eh? Así sí.
¿Qué tal, Jacinto? No sé si después de ver esta actuación te ha llamado alguna productora o algo, ¿no? No, pero sí que me ha motivado a volver al rap porque yo empecé a jugar a fútbol porque quería ser rapero. ¡Oh! Sí, diréis, ¿qué relación tiene? Que al revés esto, ¿no? Sí, es verdad. Porque si conseguía dinero podía financiar mi disco. Pero gracias a aparecer aquí, recuerdo que vendí un montón de libros en Amazon. Y por eso he venido hoy. En principio no iba a venir y me dijeron, ven. Y digo, hostia, que la última vez que vine vendí muchos libros. Sí, le ha sacado mucho rendimiento a esa visita, con la gorra del Prica en las redes sociales. Y máximo ventas de libros ese día. Sí. ¿Los royalties qué? ¿Te podrías estirar un poco, no, con nosotros o qué? Hombre. Ya hablaremos de eso, pero bueno, lo principal es que he conseguido el premio y tengo 39 años y la verdad es que el último premio que gané fue el de mejor jugador del mundo. Ya lo he dicho. Con 14 años. Ya lo he dicho. Ya lo he dicho. 25 aniversario. Guárdalo al lado, ¿eh? Ponlo al lado. Lo perdí. No. Sí. Cambié tanto de equipo que perdí muchas cosas por las mudanzas. Ostras. Tú que estás acostumbrado a recibir premios, ¿crees que nosotros ganaremos algún premio algún día? Si os seguís esforzando, sí. Ah, vale, bien. Pero ya no, el infantil ya eso le decimos a todos los niños cuando empiezan. Gracias, Jacinto. Bien, pues me parece que no tenemos nada que hacer. Pues muchísimas gracias, Jacinto, por... Gracias por un aplauso. Y encantado de ser del español. Gracias. Josep, ¿ya estás o quieres...? Sí. ¿Ya? ¿Tenemos más? ¿Quieres más cosas? ¿Tenemos misterio? Pues algo misterio? De misterio puede que tengamos. ¿Misterio? Venga, ¿misterio? Echamos sintonía de misterio, cuarto milenio. Uy. Bienvenidos a la nave del misterio Perico. Avisamientos, halos de luz. Misterios sin resolver. A mí fa molta por. Enigmas del más allá. Traídos al más acá. Hostia, me está dando miedo. Yo tengo mucho miedo, ¿eh? ¿Vendrá Negredo al español? No. No, por favor. Rubén Castro, dicen. Las mariposas cuando se enamoran sienten hombres en el estómago. Gente que afirma ha visto a Raúl de Tomás usar laca. Oh. O el curioso caso de aquel presidente que venía a las oficinas del español. Increíble. Espeluznante. Los pelos... Teletrabajo. Como clavos del 12. En fin, seguiremos informando. Saludos. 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 Hola. Y bendiciones. Un aplaudimiento. Muchas gracias. A vosotros. Muchas gracias. Gracias. Chao. Molt bé, següent categoria, no? Pues la següent, eh? L'exclusiva de l'any. I ens ajudarà i tornarà a sortir... Què passa? Ander Mirambell! Sí, que m'has quedat allà. Jo no tinc cap guió ni res, home. Aquí no. Familiaro. He de presentar un... Un altre cop, Zabaleta, eh? Sí, eh? Sí, una sí? altra vegada. No, et volíem donar les gràcies, Ander, de veritat. Et volíem donar les gràcies perquè vas venir aquí un dia, un dissabte, vas perdre tot el matí, ens has ajudat en tot. No t'hem demanat que ens facis àudios, però em fas àudios, és igual. No, però mereix un fort aplaudiment. Ens ha ajudat moltíssim. Moltes gràcies, Sander Mirambell. Jo pensava... Però jo crec que això és la definició de perico. És a dir, Dani ajuda a vosaltres, jo us ajudo a vosaltres, Dani m'ajuda a mi, jo crec que no... Que no segueixis tirant, que ja... Que Dani ajuda a Javier, no l'havíem aquí. És que estàs a tot arreu, em vas voler treure la meva secció, t'has apoderat de tot, ara estàs aquí, el talent que vola, al mig, estaves al mig, te'n recordes? Sí, amb un interruptor que no funcionava, que s'ha de canviar. Sí, el pressupost. No, però hi ha gent amb molt talent del món perico, eh? Sí, vas flipar aquell dia. Nosaltres no. Bueno, vosaltres, jo espero la cançó dels Blue Brothers al final del show. Ja ho parlarem. Quan són les Olimpiades? Doncs les tenim al mes de finals de gener, principis de febrer, a Pequín, el 2022. T'he vist entrenant allà com un toro, eh? Sí. Creus que ja em podries guanyar? Jo crec que sí. A més, la idea és, potser després dels Jocs Olímpics, fer el segon campionat d'Espanya d'esqueleton, que el faríem a Suïssa o Àustria, així que, si us voleu presentar... Home, jo sóc... He de defensar el títol. L'any passat teníem 11 participants, podem arribar fins a 13. Oh, ojo, eh? Pues mira. Sí. Et podrem seguir per algun joc? Ho veurem això a Telecinco, com l'Eurocopa, o...
No, en teoria la Copa al Món està a Teledeporte, a les xarxes socials, a Perico que Vola, a la gent de la grada que també fan un seguiment brutal, el Javier de Aro, és a dir, la gent de l'ASP, etcètera, etcètera, etcètera. Aquest TV3 tio, també, és a dir que... No para de tirar la canya no, a la gent. No, sí, no sí, puc sí, queixar, sí. Jo crec que dels esports més minoritaris que hi ha, el que més seguiment és Creton, així que s'agraï a tota la gent de l'Espanyol i no de l'Espanyol que empenyen el trineu. Vale, vale, vale. Passem a presentar ja el premi. Vinga. Sí, perquè si no estarem aquí tota la nit, eh? Aquí, aquí, mira. Primers nominats. Sí. Ho hem fet molt fàcil. Vale, Ander, has de llegir. Els nominats a l'exclusiva de l'any són... I després de veure el vídeo... Chiqui Martí i la seva exclusiva que no va dir mai a Jorge Javier. Va fer un striptease al rei Felip. No, ell no hi era. Ah. El que hi era és... El rei d'ara. Oh! No hi va nada. No hi va nada. Dani, per aconseguir que ens publiquin Esport 3 amb el contracte de Montjuïc. Cada soci nou, l'Espanyol tenia que pagar el 50% en l'Ajuntament. Després, per anar a l'Estadi Olímpic... El... Raquel Mateos i David Balaguer per trencar-nos el cor. No s'havien liat mai. Però potser ara ja sí. Havíem enrotllat i aquestes coses. Sí, aquestes coses que es diuen i no, no, no. No? Ah. No. Però hi ha ganes? No, no ha pogut ser. Ah, no ha pogut ser. L'última vegada vam donar 3 premis, avui no es poden donar 3. No, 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 no. Ander, seriosament, has de dir, la guanyadora per donar l'exclusiva de l'any és... Estic guanyadora, ja l'he oblidat amb el d'allò, però bueno. Chiqui Martí, la seva exclusiva que no va dir mai a Jorge Javier. Va fer un striptease al rei Felip, en aquell moment príncep. En aquell moment príncep, sí. Letícia ja... Príncep de Girona, També. L'Astúries de Girona, era. Ah, sí? Sí, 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 sí. Ni idea. Oh, quina elegància, Epa, Chiqui. Enhorabona. El premi més que m'ha rescut. Quina elegància, molt bé, molt elegant. No us coneixia. No, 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 no us coneixíeu, És veritat, és que no us coneixíeu. Et va dir, sí. no sé qui és, l'Ander Mirambell. Saps qui és el que jo no tinc? No, doncs pues mira, avui us heu pogut conèixer, ja, al fi. Sí. Ja li he donat les gràcies i m'he disculpat. Oh, bueno. Em passo un dia disculpant-me. I tampoc sabia que era l'Skeleton, bueno, com ningú. No, ni això no ho sap ningú. No, tampoc, però a veure... Que no, tinguis, no tens excusa perquè no ho sap, no coneix ningú, això. I tu ho sabies abans? No. No. No sé si te'n recordes que, Chiqui, que quan vas venir vas fer una promesa aquí en directe a l'Eixample Teatre de Barcelona. Però si, ara vull? Si l'Espanyol... Veiem el vídeo, veiem el vídeo. Si l'Espanyol pujava, aviam... Tu faries un espectacle de strip art si l'Espanyol puja a primera divisió? A on? Jo t'anava a dir el vestidor de l'Espanyol. Si no, aquí també. Hòstia, ho podríem muntar aquí, seria l'hòstia. Aquí sí, clar. Sí? Doncs pues vinga, tenim, vamos. Vale, molt bé, fantàstic. Aquí tens la cadira. Però t'ho hem posat tot, eh? Ui, i ja la música i tot. Va, en sèrio? Brian, la vols ajudar tu? Però que no vinc preparada. Canvi de secció. Sí? Canvi de secció. Jo, vinga, sí. Brian, mira, va, Brian, què vols que passi, jo? No sé. Faig jo el striptease? No, millor que no, no? No, no. Si no ho té preparat... Parlàvem de fer show... Pues això, no? Que venga el rei, diuen per aquí, Que venga el rei. Vale, no sé, però posa'm una altra música. No tenim més música, crec que no tenim. A veure, Becaris. Una de rock, una així més rockera. Vinga, va, una més rockera. Què vaig demanar l'altre cop? Algo així? No sé, una CDC, Marilyn Manson... És que tenen copyright i... No, bueno, a veure, a mi... Això és un marró ara, no? Una mica. Doncs ara jo escolto un altre marró, tu. Perquè jo vaig dir que venia i feia un espectacle, però almenys avisa, escolta, vine, prepara't, tal... Sí? Tens el mòbil? Agafa l'Spotify, agafa l'Spotify. Què posem? Quina música? Quina vols? Quina vols, Chiqui? Digues, digues, digues. Pon-la. Digues. No s'ha preparat, no s'ha preparat. L'estem posant a un marró. Jo crec que... Però què? Que tant me fot, si estic a l'alçada. Vamos. Jo què sé. Un passet. Quina? Digues. Posa... I see red, va. Com s'escriu això? I see... I-C-E...
Red. Ah, vale, vale, vale. Com gel, eh? No. No, té, no està, això? Perdona? Busca-ho tu. Com ha dit? Ai, sí, red. Ai? Mira, ho com tenen. Gel? És aquesta? Ah, doncs vale, està. Ja està. Vale. Gràcies, amics. Però m'ho he pensat. Posa Feeling Good de Muse. Joder. La coneixereu més totes. Vinga, va. La tenemos? Ui, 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 ui. Aquesta cadira. Però no, no serà perillós, no? Que no volem tampoc lesions. Segons cap. Ara la tenim. Més amunt. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Rain drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Quina cara m'han vist. Molt bé, molt bé. Moltíssimes molt gràcies. Bé. Bravo. Xic i Martí compleix les seves promeses. Sí, sí. Molt bé. No, però és que ha de fer un espectacle com Déu mana. No, home, bueno, està, ho podem està fer, molt bé. Ho podem fer l'any que ve. Aquesta merda, sí, ara ho podem fer el, un altre dia, un altre dia. El premi, sí, que te'l deixes. Sí, el premi, sí. Clar. Bueno, és molt maco. Guai. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Xiqui Martí. Gràcies a vosaltres. Bravo. Perquè, a més, haig de dir una cosa. Jo pensava, sí? Jo va entrar a premis i tal, dic, sí, com que sempre feu tot una mica de conya i tal, dic, mm? Em donaran el premi més ridícula, no, de la temporada. No, ni molt menys. Ei, ei, qui ha passat per aquí que tingui menys idea de futbol? Ningú. Moisés Hurtado. No. Ningú, ningú. Ningú. Però Hurtado, què em vas dir? Molt bé. Mira, sí, l'Espanyol, jo soc de l'Espanyol de tota la vida. Sí. Jo recordo, però abans de sortir, que em vas dir, digue'm dos jugadors. No, digue'm el nom d'algú, perquè no, de debò. I amb això vas tirar, amb dos noms de jugadors. El Diego Gómez? Diego López. López. Quasi, bueno, quasi. López Gómez Martínez García, és igual, tampoc. I el Raúl? I el RD... T. Vale. RDT, bueno, pues ja està, ja. Amb això vas fer el programa sencer, eh? Sí. Dues hores, vas omplir. Hòstia. Sí. Però perquè jo dono d'estiu. Pobre, sí. Saps, saps on va anar el David d'aquell programa, no? On va anar el què? El David. Ai, pobre David. No, home, no em diguis però, això, perquè pobre David es trobava malament i se'n va anar a l'hospital ja. Pitjor. D'aquí directe, eh? No, que m'ha preocupat molt per ell, sí, he preguntat molt. Sí, està molt bé. Està molt bé, està molt bé. La Xiqui és una crac i ha estat sempre... No, molt preguntat. Sí. Bueno. Moltíssimes gràcies, Xiqui Martí. Bravo. Gràcies, Ander. Bueno, Ander, ja et coneix algú més. Sí. Veus? Sí. Moltes gràcies, Ander Mirambell. Un aplaudiment. Gràcies. Que se ve, sí, que se ve, sí. No, ui, que ja no acabem el programa. No. Ui, espera. No, ui, que ja no acabem el programa, no, ja està. No, que ara que amb el Dani, sí, que a més va ser la primera en emportar-me el primer tàper de patrocini. És veritat. Sí. The first one. Sí. Pues tu. D'on ens vam conèixer? Ui. Oh! Això es pot dir? Sí. Diu que sí. Digue-ho. Exclusiva. Exclusiva. No. Voleu pujar? Sí, pugeu. Va. Hòstia, ja sabia jo que amb la Xiqui no acabàvem el programa, eh? Aviam.
Aviam. Ens vam conèixer sí? amb un sopar. Sí. Sí. Perquè jo puc dir curs, faig mogollons. No. Jo als Potter Club no hi he anat mai a cap. No, jo, eh? Jo. És tesoro, eh? El meu pare ha anat a veure. Jo no sé. Jo també hi anava. Bueno. No, jo ho sabia, però no. On era, Dani? On era? Eh? On era? On us va conèixer? Molt lluny. Molt lluny? Molt lluny d'aquí. Estàvem sols i no es pot explicar. Oh, vale, doncs... Pues ho deixem per... Ho deixem... És conya. No, però jo sí. Vaig anar... Aviam, mira. També, premis, sempre, sí. Sempre els premis dona molt. Ens vam conèixer amb una festa de l'Espanyol. Evidentment, clar. Sí, a l'Illa de la Fantasia. Ah, molt bé. Era l'Illa de la Fantasia. Sí. Illa Fantasia. Sí, Illa de la Fantasia sona pitjor, era Illa Fantasia, eh? Però... Clar, ho fèiem allà, però no me'n recordo. Molta gent, eh? A les penyes, és veritat, a les penyes. Les penyes? Sí, hi havia moltes taules rodones. Cigronada. Sí. Una cigronada, eh? Maco. No, home, no, jo m'he posat una sampa. La gala de les penyes. El Joan ho té tot apuntat. Les penyes. Moltes signatures i no sé què i tal. Sí. Però ara molt bé. Tens una altra banda, bueno. Que sé que ets amic de l'imbècil. Oh, oh! Quin imbècil. Ui. Ja està. Bueno, ho arreglem. Sí, que... Va, que no... Després seguim amb l'Eu. Seguim amb el nostre i els deixem aquí darrere. Sí, és veritat. És que jo no m'he enterat. Sí, bueno, però clar. L'imbècil que aleshores m'acompanyava a ser amic. Ah! Si no presentes... Bueno. Ja, però qui té el pedigrí? Això, bueno. Som-hi. Ja us deixem amb les vostres coses. Després en parleu. El món. Això. Ah, espera. Sí. Sí. Graveu per si... Vale. Bravo! Espectacular moment, ja eh? Ja està, sí. Bueno, Àlex, tu quan tinguis un problema et digues que has anat a l'Isla de la Fantasia. Isla de la Fantasia. I tot ho tindràs solventat. Sí. Va, anem amb la següent categoria, perquè això ja... No. Que no. Aquest no han guanyat, però bueno, aviam... Ah, sí. Que jo volia que m'ho aclarís, això. Sí, jo... Perquè ha sortit la Raquel Mateos i el David Balaguer, vale, que no han guanyat el premi, sí. Però clar, a mi em va quedar una miqueta... Que... No sé que va... si havia passat alguna cosa o no. I pues... a mi m'agradaria pues, preguntar-li, no?, a la Raquel i al David. El David no ha pogut venir, però li preguntem a la Raquel. Pues vinga, passem a la millor trucada, que la presentarà la Raquel Mateos. ¡Vamos! Como novios nos deseamos y hasta veces sin motivo. Hosti, després d'això... Sí. Clar, us havíem preparat... Moltes exclusives, massa. Vull però dir, de cop, eh? Les tres nominacions... La illa Fantasia no és ara la Isla de les Tentaciones? Podria ser. Us teníem preparat aquesta cançó tan maca de Somos Novios? Ja. És cert que no va poder ser o no es pot fer públic? Sí, ja ho vam respondre a una pregunta. Però, bueno, però tu no vas respondre que sí després. I ell va respondre clar? Que no. Perquè el David és molt tímid. El pobret s'està recuperant de la Covid. L'envio una abraçada. Sí, una abraçada. És veritat. No, un aplaudiment. No ha pogut venir. Sí. Aquí veig que tothom fa exhibicions i coses d'aquestes. Sí. Jo faig body pump. Oh, vale. Bueno, està bé. Aquí cadascú ve, aquí sí. Fa el seu, eh? Sí. Tu per fas, fer una Brian? Cosa, una digues, cosa. Digues. Amb això dels premis jo no he vist que es votin enlloc. Allò que feu sempre de manera... Això... Però sí. Els premis ja els ha votat. Sí, es van votar. Sí? Tenia alertes, no. Tinc alertes de cada vegada que... És que no ho hauràs vist, Jo què et volia dir, si ja has assumit que ja no sou els presentadors més atractius del panorama Perico. Ja fa temps. Després, no? Tu i jo? Sí, no? Ah. Ara sou vosaltres. Pensava que deia Francesc Vila i Joan Camí. Ah. Heu de sortir d'aquí amb un contracte o alguna cosa. Sí. No, amb un contracte. Aviam, per cert, com tenim la tornada del hat-trick espanyol? Però... Això. Amb noves fornades, que som, nosaltres som, necessitem gent que no estigui vacunada encara. Jo no estic vacunada. No? No. De fet, no em vacunaré jo, faré un bocé. Oh, 5G, eh? Molt bé. Vols presentar, ajudar-nos i presentar el premi? S'ha de llegir i ja està, no? Sí. Com l'Ander ho ha pogut fer molt bé. Sí, exacte. Sí. Com a florero puc llegir. No, florero no, si has estat una magnífica... Mateos Balaguer. Ets una magnífica presentadora. Els nominats al minijoc de l'any són... Joan, i dic sí, home. Dani Solsona per la trucada a Joan Gaspar en un mal moment. Jo el vaig a trucar i perquè digui si és... Digue-li que estic amb el Covid, eh? Estic una mica... Hòstia, perdona. Hòstia. Perdona. Gabriel Rufián per la trucada i aconseguir el compromís de Salvador Illa. Tot bé, Gavi?
Diu que, ha dit que sí? Tot bé, Gavi? Tot bé, tot bé. Vinga, va, una abraçada. Oh! Un teatro, un programa que se llama Perico que vola. Javier De Haro, per la seva trucada a Mauricio Pochettino i el seu Vaya traco me pegaste, pelao. Vaya traco me pegaste, pelao. Molt bé. Sí, ara pots obrir el sobre. Després de veure el vídeo, obres el sobre i dius el guanyador, guanyador. Bien. Vinga, va. Doncs el guanyador a la millor trucada de l'any és... Dani Solsona per la seva trucada a Joan Gaspar en un mal moment. Espera. No hi és el Dani, no? No, no, no aplaudiu tant, perquè, no. Perquè això ja és de traca. El Dani Solsona... Ens deu un regal. Exacte, no el va portar, no va portar el regal solidari i a sobre avui no ha vingut. No, no podia, tenia, sí, tenia una tenia... missió a RAC1, tampoc l'Edu ha pogut venir. Juga, qui juga? Juga algú, no? Sí. Algú jugarà, segur, a Eurocopa. Però avui sí que tenim a una llegenda de l'Espanyol, de les de veritat, tenim amb nosaltres aquí, a l'Eixample Teatre de Barcelona, a Rafa Marañón. ¿Vol recollir tu el... ¿Quieres recogerlo tú el premio? Sí, te lo quedas en su nombre. Hombre, es como no nos dio nada. Es verdad, no nos dio nada. Para ti. Anda, para ti. Me quito la careta. Como sí, tú quieras. Si quieres, sí. Está... Tú sí que estás vacunado, ¿eh? A mí no me engañas ya. Hombre. ¿Quién era mejor? Aguanto el micro, ¿vale? Vale, gracias, ¿eh? No, si le vuelves preguntas también. Sí, es el momento. ¿Quién era mejor, tú o Dani Solsona? Dani. ¿Qué? ¿Sí? Mucho mejor. Rafa, tú ya habías venido a este teatro, ¿eh? Pero con la grada. Sí. ¿Con quién te lo estás pasando mejor? ¿Con ellos? Con vosotros. ¡Hombre, hombre, hombre! Con vosotros, fantástico. Muchas gracias. No cabe duda que sois magníficos. Muchas gracias. Los dos y el que he metido por ahí adentro y que más. Uy, ese... ese es el que más, seguro. ¿Fuiste? Se ha escondido. Fuiste mi entrenador un par de días, creo. En los derbis, sí, en los derbis de prensa. No sé si te acuerdas. Sí, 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 claro. De lo malo que era, ¿te acuerdas? No, tenías buena pinta. Pinta. Pinta de futbolista, pero luego... Yo cuando veo a un tío como tú, pues... Digo, este por lo menos la toca. Y luego decía, no. No sé lo qué, pero la toca. Y luego al C, ¿eh? Sí, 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 sí. Pues muchísimas gracias. Espero que te lo estés pasando muy bien y gracias por venir. Y que vosotros que lo hacéis muy bien. Muchas gracias. Y tú que eres fantástica. Bueno. Muchas gracias, Rafa. Gracias. Muchas gracias. Raquel Muchas Mateos. Gracias, Raquel. Muchísimas gracias. Bé, no parem. No parem. Anem a pel setè, ja. Sí, la millor resposta, categoria que presentarà el mariachi Rosito. Hola, bienvenidos al Eixample Teatre. Toma, Alex, me dieron esto que... Ay, muchas gracias. Pero no es tequila, güey. Ah, pues entonces no lo quiero. No, sí. Sí que lo quiere usted. Bienvenidos al Eixample Teatre, el mejor teatre de comèdia del món i d'Europa també. Entonces, Dani Sánchez Llibre, en su lote no había escupiñas, ¿eh? Pero había un buen salmón. Había un buen salmón. Esto... Es veritat. Ah, pues me tocó el malo, güey. Bien culera. ¿Cómo estás, Rosito? Yo pensaba que después del talent que vola ya no te dignarías, ¿eh? Aparecer por aquí. Es que es el único sitio donde me llaman. Solo me conocen aquí, en mi casa. ¿Ah? Entonces, como a Alex le gusta mucho que yo haga el ridículo, pues... Sí, sí. Pues aquí me llama para ponerme un sombrero mexicano y hablar así, decir... A mí me encanta el mariachi Rosito. ¿Tens algún bolo a aquest estiu? ¿On et podem seguir? Pues no me pueden seguir en ningún sitio porque no tengo redes sociales. Si quieren ustedes que saben desde redes sociales... Bueno. Me hacen un crowdfunding, cosas, sí. Pero me pueden encontrar en Riviera Maya. En Riviera Maya en los resorts, en todos, ¿eh? Así haré 4 conciertos para los gringos rosas con gafas de sol y ya está, tengo 4 conciertos apalabrados en cada resort que vale, está vale, vale, perfecto. Riviera Maya, que tornará a ser patrocinador. Por eso, porque como soy del español, solo me conocen aquí y en Riviera Maya. Es verdad. Perfecto. Pues mira, si usted presenta... Vale. Oiga, pues... Lo pone, ¿eh? Los nominados y nominadas
al minijuego del año, bien padre, bien cabrón y bien chingón, son... Anahir i el seu zasca a Àlex Pérez, que no es menjarà ni una petxina. Frontera con Portugal, ¿no? ¿Qué es típico de allí, aparte de la cocaína? ¿Ya? El marisco al que no te voy a invitar. Ah. Oh. Era una broma. Xavier García Albiol, si té un fill culé. Què faig? El mato? Què me dices, Sandro? Sí, tal, bueno, al final, escolta, no pots obligar, no pots matar, ¿no? O sí. No pots matar. José Corbacho, per dir una obvietat, el Barça té dues televisions, BTV i TV3. No hi ha cap equip de primera divisió que tingui un programa de tele, eh? Clar que no. Bueno, a veure, el Barça té una tele, té dos, BTV i TV3, però el... Però... Y la pinche comadre, así me gusta, ganadora al minijuego del año es Anahir y su zasca Àlex Pérez, que no se comerá ni una pinche... Ahí. La nostra germana Anahir. ¿Me has perdonado ya? ¿Tendré marisco si voy a guarda? Si vienes, te invito. ¡Bien! ¡Vamos! ¡Ay, marisco! ¡Vamos, vamos! Bueno, Anahir, mucho ánimo, ¿no? Pero bueno, ya sabéis, el año que viene, campeonas, y sobre todo gracias a la gente de Ponferrada, ¿eh? Sobre todo. Tendrás todo el apoyo de los pericos, de las pericas, seguro. Piense usted que el primer equipo bajó y rapidito recién ascendió. Ustedes... No les quedaba más remedio. Pues ustedes lo mismo. Sí, ojalá sigamos el ejemplo de los chicos y hagamos lo mismo. Para mí es un poco putada estar aquí hoy, es un momento bastante complicado. Lo sabemos. Pero no os podía fallar a vosotros y tampoco le podía fallar a la gente, así que aquí estoy. Muchas gracias. No, no te vamos a hacer sufrir más, Anahir. Muchísimas gracias. Gracias, Anahir. A ti. Pues... A ti sí que te vamos a hacer sufrir. A mí no me hagan sufrir, que ya he sufrido bastante, he hecho muchas cosas, güey. Es que aparte de mariachi, a veces eres Javi López, ¿no? Sí. Sí, bueno, la verdad que ha sido... Pues me fui súper lejos, allá donde daba vuelta el viento, a jugar, y bueno, pues he aprendido a hablar un poco en el inglés. Hello, good morning, goodbye. Muy y Frosty. Bien. Es que esclavate. Pero me tengo que quitar esto porque si no soy, bueno, ahora soy, sí, soy otra cosa. Javi López mexicano. Sí, pero entonces ya me lío con los acentos. ya me voy. No, ell és el Luis Ross. La veritat és que és un autèntic crack. Ens ha ajudat, ha fet de tot aquí en el programa. Sí. Si us plau, un fort aplaudiment per ell. I segueix fent de tot perquè ens diuen que s'han de rentar els lavabos. Sí, Salvador ja s'ha anat amb una mica de pressa. I... No. Ah, bueno, pues paso estamos, ¿no? Paso. Moltes gràcies, Luis Ros. Hem arribat a la meitat. Jo estic mort, ja. Sí, ja estic molt cansat. Sí, Ho deixem aquí? No, sí, jo m'aniria ja, eh? No, vull que passi, per fer això una mica més amè i més tranquil, sí. Que passi, sisplau, Soque MR! Buenas. Ahora sí. ¿Qué tal? Guanyador del talent que vola, sí, ¿eh? Sí, como sabeu. Sí, rapero, freestyler, Correcto. Sí. Rap, freestyle, lo que sea, MC. Sí, vienes a hacer una de tus improvisaciones, ¿no? Correcto. Te diremos unas cuantas palabras. Sí, por favor. Dos minutos y sí. Tú improvisas, salga, ¿no? Sí, lo que salga. Lidiem, Diego López. Vale. Vale. Chiqui Martín. Sí. Conservas Dani. Y Gerard Piqué. ¿Y alguna más? ¿Alguien yo, quiere...? Si puede ser, le pediría una palabra a Ander. Sí, venga, Ander. Y otra a Sergio. Venga, vale, perfecto. Vale, perfecto. Ander. Teatro y Xampla. Vale. Xampla Teatro. Xampla Teatro, sí. Falete. Grande, grande. Perfecta. Pues, las Sanari Esteu. Juan Mulguis. Pues cuando queráis. Podéis aplaudir, podéis hacer lo que queráis, que no me desconcentráis, ¿eh? Espero que lo disfrutéis y...
Entro en el ritmo, sabes que marco la improvisación. Lo entro, sabes que canto a la perfección. Por eso canto en directo o al español. Joder, cómo celebraba cada vez que marcas un gol. Por eso sabes que yo soy sincero. Por eso sabes que en el ritmo lo siento, no tengo miedo. Así que presidente, o estate o atento. Que conservas Dani patrocina o este momento. Así que sabes que vengo ya sin sangre. Y chiqui, porfa, hazme otra vez el baile. Pero lo siento y sabes que esta es la cosa. Me gusta cómo te queda o el pelo rosa. Así que sabes que vengo a pasar el rato. Estamos en el Eixample o en el teatro. Pero igualmente sabes que lo hago bien. Mejor que no me digas la palabra del Piqué. Lo siento, sabes que yo los dejo fuera. Hola Piqué, volvemos a estar ya o en primera. Sabes, lo siento, que sonamos bien fuerte. La curva viene, pero para darte suerte. Anda ya, mejor que no venga al campo. Porque si no sabes que le vamos a dar el mambo. Pero lo siento, sabes, sueno fenomenal. Sergio, vuelve por favor, serás mi capitán. Lo canto, sabes que yo soy el mejor. Todos sabemos el mejor barrio es de Bon Pastor. Pero igualmente sabes que yo tengo el don. Gracias Perico que bola por esta oportunidad, por esta opción, por cantar con calidad, por el Alex, por dar confianza y joder qué más da. Lo canto en directo y espero que lo disfrutéis. Sabes que muevo como una base, como un 6-6. Estoy un poco nervioso pero no pasa nada. Hay mucha gente, incluso las chavales que me graba. Pero igualmente sabes que vamos a ser sincero. Hablamos del español, solo me sale un te quiero. Por eso si hace falta subo buen nivel. Marco cuadros como si fuera hasta RDT. Pero sabes, decidme si queréis otra palabra o lo que quieras, como en barba yo la clavo por la escuadra o lo que sea, sabes, un regate y hago daño, como Melendo me la saco y hago un par de caños, pero joder y como mola, y gracias de corazón otra vez para Perico que bola. Así que sabes que lo siento, marco con esta afición. Con estos pelos me parezco a Carles Puyol. Pero el soqueo entra y sabes que nunca resta. La piel de gallina con el gol de Andrés Iniesta. Gràcies. Moltes gràcies, sóc MR. Espectacular, eh? Sí. Espero que els seguiu tots els pericos i periques. Sí, moltíssimes gràcies, de veritat. Dentro de nada, en la Red Bull, no? S'ha tirat l'oportunitat i estoy a l'espera, però... Oh, vamos! Pues moltíssimes gràcies, sóc MR. Gràcies a tots de corazón i sobretot darle mucho apoyo a este programa que me ha dado mil oportunidades. Esto es un placer, ya lo sabéis, participar para vosotros, venir las veces que haga falta y la verdad que todo por este escudo encima, así que muchísimas gracias. Soc MR, muchísimas gracias, bravo. Quin crack, eh? Sí, un crack, no com tu i jo. No. Anem amb la categoria Min Tuit de l'any, si us plau, que passin de guacassos! ¿Qué tal? Buenas noches. ¿Cómo estáis? Pues muy bien, un poco raro estar aquí arriba sin instrumentos, ¿no? Sí. Un poco raro, pero contentos de ver a gente para la que hemos tocado muchas veces. Uh-huh. Ha sido un placer tocar para vosotros y de parte de toda la banda, muchas gracias. No, gracias. Las gracias os la damos nosotros. Porque habéis venido sin cobrar, básicamente. O sea, por lo menos ha venido. Cierto. Y ha venido el perico. Ha venido el perico de la banda, eres tú. Sí, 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 obviamente. El único que ha puesto aquí un poco de corazón perico he sido yo. Sí. I no vull dir nada més perquè tinc aquí un merengue i em toca. Hòstia, recordeu el que va costar triar el nom de Guacassos? O sigui, jo ara ja no els coneixeria amb un altre nom, ja de Guacassos. Sí, al principi fue contra nuestra voluntad, pero nos ha acabado gustando. Hombre. ¿Se filtra el sonido de lo que dice o no? No, no, por suerte no. Piqué no tiene una banda, no puede decir que tiene una banda. Vosotros, Guacaso puede decir que de Guacasos le representa. Sí, de hecho teníamos una canción hablando de Piqué, de Guacaso y de Shakira, ¿oh? Pero era muy salvaje. Ah. Bueno, a partir censura, de las 12. Hubo censura, exactamente. Muy bien. Después de un año con nosotros, espero también que os hayáis hecho un poquito más pericos, ¿no? O sea, tú sí, pero los demás de la banda... Que haya influido un poquito más, ¿no? Sí, venir aquí. Sí, se ha extendido un poco, sí. Bien, sí, bien, ¿no? Bien. Molt bé, si voleu, passem a presentar el premi al Min Tuit de l'any. Bien, vale, los nominados son... Gabriel Rufián i el seu cipotlle sense la doble L. Ja, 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 ja. Festejando a un algo de hace 12 años. Loser. Cómeme el cipotlle, Rufián. Cristian, per la seva sinceritat... ...com a club. El secreto
Cristian Gómez, per la seva sinceritat i les seves nits a malalts de festa. Ha cerrado más veces el malalts de festa que el dueño. Bueno, eso es verdad. Eso es verdad, ¿eh? Mari Carmen Juárez, per bloquejar a tots els culers de Twitter. No. Cosa que veus, vinga, bloqueau. I quan veig una culerada, bloqueau-me. A veure què... Y el ganador es redoble, redoble Cristian. Gabriel Rufián y el seu Xipobles es la doble L. Molt bé. El Gabriel no pot estar avui amb nosaltres. De tots els convidats és el que pitjor excusa m'ha posat. M'ha dit que està treballant a Madrid. Un polític. Un polític dient-me que està treballant. Jo crec que estava ressacada i l'ho de Colón, eh? A vols dir que estaria? No sé. Però bé, sí que ha volgut enviar-nos un vídeo, el podem veure. M'hauria agradat moltíssim anar a l'entrega de premis de Perico que vola, però m'han vetat, segurament per la meva militància. No, és broma. Des d'aquí una abraçada molt, molt forta, moltíssima força, feu una feina extraordinària, sou ultra necessaris i necessàries, així que, bueno, tant de bo el proper any pugui ser-hi. Una abraçada i un petó. De Guacasos, ¿dónde os podemos seguir este verano? ¿Tenéis algún bolo, Viña Rock o no os contratan ni para las fiestas de San Hipólit de Voltregà? Este verano no lo sé, pero a lo mejor la temporada que viene nos vemos por aquí también. ¡Molt bé! ¡Un aplaudiment! ¡Grande de Guacasos! ¡Muchas gracias! ¡Renovados! Muy guapos, ¿eh? ¡Uy! ¿Estamos guapos? No tanto. Bé, sí, vinga. Regal de l'any del convidat al programa. Sí. I qui vindrà per presentar-lo amb nosaltres? Ens acompanyarà l'Oriol Vidal. Tal, bona tarda, Pericada, com esteu? Tot bé? Jo... Sí. No era ben bé aquest el canal, eh? Però jo una mica enfadat, perquè tu vas perdre el Prens 5 Cats contra l'Edu de Batlle sí. I el teu premi era portar Perico que vola a TV3. Jo vaig tornar a deixar la feina una altra vegada. Sí. Vaig tornar a donar 15 dies i tampoc. Ha passat alguna cosa? Perquè no ens ha arribat alguna cosa. Sí que ha passat, perquè de fet primer vaig perdre perquè estava zombi, com encara estic avui, perquè amb el documental dels nassos, amb la sèrie aquesta que estem fent, la veritat és que ni dormo ni res, ho estic posant tot en risc. El meu matrimoni, oi que sí, Sara, carinyo. Ah, no ha vingut. Imagineu-vos com està el tema. Aquesta broma ja la vaig fer el dia de la presentació al club, per tant, en fi... Reciclant, eh? Sí, sóc així de trist. Un té els recursos que té i ja està. Però bé, quina era la pregunta exactament? No. Ah, sí, el Perico que vola. Sí. Doncs el dia de la presentació va venir el Vicent Sánchez, el director de la tele, allà al RCD Stadium. Vale. I l'home, escolta, va fer un panegíric de l'Espanyol fantàstic. Mm. Jo crec que es va treure el carnet aquell mateix dia. I jo vaig aprofitar, vaig dir, escolta, director, senyor director, tenim allà uns nois, els de Perico que vola i tal, els hi vaig donar el currículum que em veu donar, sí. I se'l va mirar i diu, però aquests xiquets ja em van presentar un projecte que es deia el bote, culer el que no vote, i que el volíeu fer amb els de la sotana, cosa que em va semblar indecent per part vostra. No. Això... Mira que t'anava a dir coses bones del teu... Ho vam fer, eh? Sí. Doble moral aquí, eh? No. Jo anava a dir-te coses bones del teu documental, perquè a mi no m'acostumen a agradar aquests documentals d'així una mica de plorera i futbol, però he de reconèixer que Inside està molt, molt bé. Molt bé, doncs gràcies. És una feina d'equip, gràcies a l'Espanyol, que ha sigut qui ens ha obert les portes en aquesta situació de pandèmia. A vosaltres. Ja sé que molta gent, això no és inside del tot, no sé què. Bueno, escolta, aneu allà amb els senyors de la Lliga, amb tota... Cada cop que vaig allà m'han de ficar el palet aquell fins a... Bueno, una cosa... És difícil, però és el primer. A veure si en podem fer més i ho anem millorant. No? Tot i que encara nosaltres no hem sortit als agraïments. Ha sortit Tiempo el Español, ha sortit Edu de Batlle... Perquè us agraïm, heu de fer alguna cosa, també. Home, vam fer les retransmissions. Sí. Podríem sortir allà de voz enlatada. Jo no he escoltat ese Te como la polla, Gardel. Sí, eh? No està, això, per sortir a TV3. De moment... Encara no. Paciència, no? Queden dos capítols, vull dir, teniu opcions. Ah, vale. Vale. Ha entrat el Javier, que a més que critica TV3, doncs... Obertament. De veritat. Bueno, ha demanat un programa a Catalunya Ràdio avui. Sí. Tot és possible, home. Ho veurem per si de cas. Passem ja a presentar. Vinga, va. Vinga.
A veure, els nominats al regal de l'any són... Moisés Hurtado, per ser un cabrón i trolejar-nos. Yo creo que os viene bien para que os renovéis un poco los mil y un chistes. Qué cabrón. ¿Eh? Qué cabrón, ¿eh? Está bien, está bien. Vale. Y esto yo sé que os va a gustar muchísimo. A ver. Uy. Uy. Yo sé que esto os va a encantar. Oh, una camiseta. ¡Hostia! Anahir, per robar una samarreta del club i signar-la amb les seves companyes. Y me comprometo a que cuando llegue lo que está de camino, mandaré. Pablo Zabaleta, per portar una samarreta que mai guanyarà un mundial. Mira l'Ander. Miré a ver si tenía algo. La verdad que del español lo recuerdo, pero tengo... Un cabron i trolejar els idiotes de Perico que vola. Muy bien, muchas gracias. ¿Qué tal, Moisés? Muy bien. ¿Hemos mejorado los chistes con tu libro? Con tu libro, sí. Sí, ¿eh? un poquito. ¿Sí? Sí, siempre va bien reírse de uno mismo, ¿no? Hombre, ha subido el nivel. Pues ahora que el Girona va a subir a primera, están contentos también. ¿Has podido hablar ya con tu amigo Jofre Mateu? Aún nos tiene bloqueado. Sí, ¿eh? Sí, cada lunes. Sí, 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 sí. Está a puntito de venir. Nos... Mira, si ves, a lo mejor entra por la puerta ahora. Sí, ¿eh? Sí, sí, sí. Cuando nos desbloquee. Aguantar. Vale. Hacer el programa un poquito más largo, que está siendo dinámico como los Goya. Ah. Un poquito ahí. pues venga, va, rápido, vete. No, antes de irte, déjanos alguna exclusiva, ¿no? ¿Vas a entrenar en algún lado el año que viene? ¿Tienes reunión con Vuelta al Español? ¿Rufete? ¿Dónde estoy? ¿No has visto? No. ¡Hostia! ¿Sigo ahí en Figueras? ¡Hostia, es verdad! Estás en Figueras. ¿Han subido? No, se han mantenido. Sabía que habían cumplido el objetivo. Si no tengo oferta del club, del español, no. No. Solo volverías al español. Solo volverías al español si te hacen oferta. No, al español ya no volvería. Vale, pues ya tenemos exclusiva, perfecto. Ahora. Vale. Pues muchísimas gracias, Moisés Hurtado. Gracias a vosotros por reírse de uno mismo, que creo que al final es muy importante, ¿no? Molt bé, un fort aplaudiment. I Oriol, abans de marxar, digui. Quan quedem per signar? Sí. Posem data. Sí, aquí. A mi em va bé, jo no tinc vacances fins ara. De moment espereu a que faci el quart capítol, que em vacuni, que em doni una mica el lluny dels efectes secundaris i després mirem a veure la firma. Bueno. Ja que heu ficat la sintonia al Super 3, ho provarem allà, a veure si hi ha sort. Va, mira. Per començar, està bé. Doncs pues vinga, fora aplaudiments. Et veig a tomàtic, Àlex. Sí, avui sí. Jo amb el zero. Fora aplaudiments, moltes gràcies. Vinga, Oriol Vidal. Adéu-siau. Uf. Wikipedia de l'any, eh? Sí, Wikipedia de l'any. Aquí convidem per ajudar-nos a presentar aquest premi. Que passi Mari Carmen Juárez! Mari Carmen, Mari Carmen, tu hijo está en el after hour. Moltíssimes gràcies per estar aquí, és un plaer. Una grandíssima periodista com Mari Carmen Juárez. Mira, primer de tot, gràcies a vosaltres per fer aquest programa i per reunir tanta gent perica. I que ens ho hem passat tan bé. I bueno, jo només he intentat fer el meu treball i que aquí hi ha molts grans periodistes, companys, que més que companys també són amics. La teva carrera des d'aquell dia que vas venir aquí a Perico que vola, sí, cap amunt, eh? Escolta, ara tan amunt que mira, vaig als desmarcats. Sí. No em deixen parlar gaire, la veritat, de televisió espanyola, no em deixen parlar gaire de l'espanyol. Està l'Èliada, no? Però jo, a la meva línia, tu, a la que puc, dale que te pego en el Piqué, dale que te pego en la porta i escolta'm, allí, mira, estic un alma libre, tu. A la que pugues. Vau fer un gran combat, la Imma i tu, però la Imma també ens va deixar moments molt bons. Un highlight molt bo. Sí, no sé si recordeu... És que la Imma és un crac, eh? Pues ara veuràs que crac, que intentava imitar a Borja Iglesias, el panda, així. Home. Mireu, sisplau, veiem-ho. Aviam. Ui... Un panda, eh? Borja Iglesias. Què està fent? Aviam. Home. Un panda. Lleig perquè la Imma va donar grans moments, eh? Sí, aquest. No, aquest no gaire. Vols que ens acompanyi, la convidem? Home, i tant. Doncs vinga, va. Vinga, Imma Casares. Vinga.
Què tal, Imma? Ja hem après la... Podríeu haver tret una cosa més digna, no? Home, aquí anem a lo que anem. Sí. Compartiu el micro, sí. Has après ja la diferència entre un os panda i un mono? Doncs, sí? No. I vaig estar donant voltes, eh? Em va traumatitzar, jo vaig pensar... Merda, mare meva, no? Què he fet malament? La que he liat, eh? Tants anys a TV3, eh? Sent sèrie i... El que passa és que no pillàveu... El micro, tants anys a TV3, el micro. Clar, que el Borja sí. Porta un panda aquí. I, però... Això és el primer que havíeu de pillar. Ja, clar, això va ser difícil. L'altre, doncs, ja no va sortir bé, mira. Ho vau passar bé amb nosaltres aquell dia? Home, per no passar-s'ho bé aquí amb nosaltres, eh? Sí, home, bueno. Estan acostumades a rodejar de culers, veniu aquí... Ens ho passem la mar de bé, i a més perquè ja vau veure que tenim bona sintonia i que ens ho passem la mar de bé. Sempre ens ho hem passat bé, la Imma i jo. Sou fantàstiques. Sempre. Ara, per cert, sí? Hi ha algú que ens deu un dinar. Oh! Dani, avui pilles per tot arreu, eh? Això al Palomares, Dani? Diu que no, eh? És que ens va deixar plantades. Oh. Ens va citar en un lloc, les dues espérate, i no va venir. A nosaltres això va ser lleig. Això va ser lleig. A nosaltres encara no ens ha citat. Hòstia, sortim aquí a tirar pulla. Sí, primer la Xiqui amb el Dani, ara... Sento. T'ha donat tothom, Mira Dani? Que nosaltres t'hem portat... No, ella sap positivament que no és així. Diu, bueno. El que sí és cert que fa 11 anys que jo vaig plegar... És que no t'escolta ningú. Espera, mira. Sí, té. El que és cert que... Quan jo vaig plegar fa 10 anys o 11, 11 ja, no, 10, 10. És cert que vam quedar per anar a dinar un dia. Però també és cert que la Carmen i la Imma els hi ha preguntat 30 vegades i la resposta ha sigut negativa sempre. Oh. I avui, espera, un moment. I avui a fora, la Carmen, no. La Carmen i jo hem quedat per anar. Ah, vale. Espera. Però no aprofiteu aquí. És que no ens contestes els missatges. Està, però... Perquè també en WhatsApp, ara. El dia del teu sant, Sant Daniel, el dia del teu cumpleanys, i tu ni contestes. Eh? Però... No va. No repartiu al nostre patrocinador, si us plau. Cuideu-lo. Ara sí. Vale. Digues, que veniu aquí a fotre... No et passis que no ens convidarà. Visca Dani, un fort aplaudiment per ell! Bravo! Sí. Bueno. Sí, digues. Com no s'espavilin, si esperen 10 anys més, possiblement que no ho sigui. No. Ara que ja s'ha acabat totes les restriccions, ara quedarem. Mira que majes estem. I a nosaltres també, eh? Si vols convidar-nos, estem encantats. Vinga, va, passem a presentar... Aquí. Vinga, que semblem Buenafuente i Silvia Abril. Els nominats a la Wikipedia de l'any són... Oriol Vidal i els seus assumptes pendents a Andorra. Vidal, Barcelona, 1974. Periodista que trabaja en la antigua TV3, ahora conocida como Fútbol Club Barcelona Televisión, que pasó a llamarse así después de la vuelta del Español a la Primera División. Queda poco razón. Anteriormente trabajó en la radio y televisión de Andorra, país en el que aún conserva más de una cuenta corriente y donde estableció buena relación con la familia Puyol. Tiene planeado un viaje a Turquía con Diego López y Keydi Barre, actuales jugadores peludos del Real Club Deportivo Español. Josep Sánchez Llibre, pels seus càlculs matemàtics. Llibre, Vilassar de Mar, bla, bla, bla. És un empresari i economista que sempre calcula el 3% de totes les operacions. És president de Foment del Treball i vicepresident de la COE. Coló a Rastar en la Bolsa Espanyola a canvi de ser nombrado president del Real Club Deportivo Español. I, además, és vicepresident de la companyia Dani, principal patrocinador del programa Perico que Vola. Manel Lucas, per les seves imitacions a un expresident culer. Manel Lucas y Giral. Es un periodista, imitado y guionista español de España, pausa entre paréntesis, consiguió trabajar en TV3 haciéndose pasar por seguidor culé. Es imitador y guionista del programa Bolonia, en el cual participa imitando personajes como el expresidente del Fútbol Club Barcelona, inauguraría pantanos y compraría Andorra para subir los impuestos al 54% porque nadie puede superar a España. Eso es lo que dio la TV. Hostia, curiosa. Curiosa, sí. Todo real, ¿eh? Sí. I el guanyador a la millor Wikipedia és Josep Sánchez Llibre pels seus càlculs matemàtics. Sí? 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 Oh, bravo!
Vull l'aplaudiment més gran pel Josep, perquè va ser el que va acabar de lligar-nos el contracte amb Conserves Dani. Bravo! Moltes gràcies. En primer lloc, felicitar-vos perquè és un programa extraordinari. Estava comentant amb el Rafa Marañón, sou innovadors, sou llestos, sou simpàtics i sou, segurament, no, sou uns autèntics cracs, i lamento profundament que les maneres i les formes de l'amic Oriol encara no hagin fructificat perquè... Molt bé. Jo, Josep, vull el secret per mantenir aquest cabell. Bueno, quasi, estic allà, però no sé si arribaré. Un bon xampú, vale. Un bon perruquer, i després cada nit... Suc d'escopinya. No. Cada nit posar-te a la nevera, posar-te a la banyera en plena de cubitos i et submergeixes 3 minuts amb una banyera amb cubitos i posa el cap a dins i el cabell sempre et creix blanc i mai et tornes calb. Però pots morir d'una pulmonia. No, mai. Suposo que ara a la casa de la família Sánchez Llibre, Perico que vola, és el programa de referència. Deveu ser com els Brady, aneu tots allà a veure el programa, no? Quan comença? Bueno, vosaltres, quan jo vaig venir aquí, en Dani diu, mira, intenta convèncer-los perquè pugui patrocinar. Ah? Ells, Dani, no volien. Va dir, no, ja tenim Welling, segurament tindrem una altra casa de conserves o d'escopinyes, però Dani no ens interessa. Al final us vaig convèncer. Quan vaig venir aquí, Dani, i van dir espectadors que dels que estàveu aquell dia aquí, era una època en què l'Espanyol anava tercer i que tots vosaltres estàveu pessimistes, que no guanyaríem, que no pujaríem a primera, etc. Si repasseu el vídeo de la meva intervenció, vaig dir l'Espanyol pujarà a primera, dels 12 partits que ens queden en guanyarem 9, n'empatarem 2 i en perdrem un, i vam quedar primers. Va ser així, no? Sí, senyor. Pues moltíssimes gràcies, Josep Sánchez Llibre. Josep, allà darrere tens uns canapés dels bons, amb caviar i tal. No els diguis als altres, perquè no són patrocinadors. Però exacte, només per patrocinadors. Vale. Moltíssimes gràcies. Josep Sánchez Llibre. Mola que vingui algú a ajudar-nos. Sí. Hi ha una persona que ens va ajudar des del primer dia, l'últim president català, correcte, allà quedarà. Ell és el Joan Collet, si us plau, si ens pots ajudar. T'ho diem, d'acord? Perquè que un expresident de l'Espanyol es presti, com vas prestar el primer dia sense conèixer-nos, a venir aquí, sabent que et podien fer qualsevol bajanada, pues per nosaltres és un enorme plaer. Una mica sí que s'ho va pensar, el de venir. Ja, això, al principi sí, no va ser tan... Ho tens? Aviam, prova-ho. Aviam. Ara? Ara. Sí. Ara sí. No, la veritat és que no em va costar. No em va costar perquè, primer, quan em van dir que anava al programa, bueno, jo sóc també una miqueta, com sempre em diu en Dani, quan li dic algun animal, ets un animal, sempre em diu. M'agrada la broma, m'agrada la festa, m'agrada la juerga, i quan em van dir que anava al programa, dic, home, doncs aquí tinc que estar jo. I després, home, pel tema de l'Espanyol, doncs naturalment, que tot el que es pugui fer... Doncs per parlar d'aquest club i encara que sigui amb conya, que s'us ha de felicitar perquè sou transgressors i és una novetat tot això, però que tot el que sigui ajudar i fer coses per l'Espanyol, doncs no vosaltres, tothom sap que em poden trobar. Joan, avui no et farem putades ni res, ni menjar cigrón, ni buscar escopinyes. Avui li has de donar, és un honor, donar un premi al programa més vist de Perico que vola. És que em veu fer menjar cigrons. A les 9, Quina digestió, freds, Sí. Vau fer menjar 3 plats de cigrons freds. És que no hi havia pressupost al principi encara. I només vaig endavant... No, és que vaig pagar la novetada de ser el primer. Sí, és veritat. Els cigrons estaven freds. Només vaig encertar els que eren de Madrid. No vaig fer ni els catalans ni els de Navarra. I bueno, molt a gust. I ara també, el que passa que... Avui m'heu fet sentir una miqueta com Jesucrist, Bueno, estic enmig dels dos Sánchez Llibre, saps? Quan estava a la creu, que diuen que el de la dreta era el bo, Josep. Tot bé, estàs content amb aquest Espanyol, amb l'ascens? Li preguntes a qui menys, li has de preguntar això, perquè sóc molt exigent, m'emprenyo molt...
i celebrat els gols aquest any, els mateixos que fèiem contra l'Alcorcón o contra la Ponferradina, els he celebrat igual que si marquéssim contra el Villarreal o el Real Madrid, els he sí. celebrat, m'he aixecat, sí. he cridat, però jo encara estic molt emprenyat per haver baixat a segona. T'imagines que tu com a president haguessis tingut la pasta que hi ha ara per fitxar? Perquè... Sí. Mai haguéssim tingut que escoltar Paco Montañés substitueix a Manu Lanza. Eh? Bueno, també t'haig de dir que amb diners o sense diners, els presidents amb el tema de fitxatges poc hi podem fer. O sigui, poc decidim si es pot fer o no es pot fer per un tema econòmic, però tenir molts diners o tenir-ne pocs tampoc és un encert després dels fitxatges que siguin nostres. Quan vingui el gas... No et és que s'hagués agraït més fàcil, no? Estar més tranquil, estar més tranquil econòmicament. Quan vingui el gas no et preocuparies, no? Era com... Este més viene el gas i la luz, eh? Exacte. Molt bé. Són... Santà. A veure, els nominats al programa més vist són... Francesc Via Idearo, per protagonitzar un combat més memorable que el de Mohamed Ali y George Foreman. Parecíamos novios. El tío que y dos años más tarde aparece la tercera persona. Oye, hombre, vale, venga. Sigue. ¡Fuera! ¡Fuera! Hola, Rufo. Escucha, mira, te llamo porque estoy en directo en un programa en teatro que se llama Perico que vola. Mira. Toma, hostia. 2006 i la final de la UEFA de 2007. Sergio García, per mostrar-nos el seu swing, la trucada al cunyat pesat d'Alemanya i tocar el calaix. ¿Cómo las tenéis guardadas estas, eh? Joder, ¿sacáis ahí? ¿Creclada? Qué bueno eres. ¿Qué le podemos decir a mi cuñado? Pues a ver, que no... ¡Oh! Perico que vola és el millor programa de l'Espanyol. Gabriel Rufián, per fer-nos sortir a tots els mitjans i per fer-nos sortir a la PM. El Rufián diu que és perico, pum, pum, pum. Però tuiteja del Barça i de Messi, de Piqué. Jo no l'he vist a l'estadi, però pot ser que s'amagui, pum, pum, pum. Què està pitjor, l'Espanyol o l'independentisme català? Home, l'Espanya està segona. On juga aquest jugador? Román Zozulia. Exacte. Ara, molt bé. Vale, vale, gràcies. Bravo, bravo. Bueno, no, això és meu, és una jaqueta que utilitzo per... Ara fa ja un any així que surto a córrer. Molt bé. Molt bé. Doncs el guanyador és... Quin honor. Gràcies per deixar-me estar aquí en aquest moment. El guanyador és Sergio García, per mostrar-nos el swing, la trucada, el cunyat pesat d'Alemanya i tocar el calaix. Vale. Sergio, no te has traído a John? Me he quedado con ganas de conocerlo en persona. A ver. Dale al botón. Ahora, a ver, ahora. Hola. Sí. Ahora sí. Nos ha hecho la 13-14. Joder. John... De cuñado, total. Sí, sí, ¿eh? Sí, vaya cuñado. Sí, sí. Bueno, los cuñados al final nos engañan. Palabra de cuñado. Sí. Joan, el teu fill va posar en un petit compromís al Sergio en el programa. Li va posar un embarbussament. Sí. Sí, al teu fill, i se'n va sortir bastant bé. Veiem-ho, ja veuràs. Sergio, saps dir... no sé ni dir. Sí? O si no lo sabes decir tú. Imagina't, eh? 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. Sí. 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. Ens va arribar... Nosaltres fem preguntes per les xarxes i ens va arribar... I ens va escriure. Exacte, ens va escriure i ens va demanar... Però era en Gerard? No, com es diu l'altre? Perquè en Gerard està a Austràlia. No, és per les xarxes, eh? Van mirar la pregunta, però és... Com es diu l'altre? Joan? No, el Joan va ser. El Joan va ser, sí. Fue tu hijo. Sí, me acuerdo porque yo dije, creo que es el hijo de Joan.
Sí. Ho va enviar per les xarxes, sí. Molt bé. Podria estar aquí, tu filla, també amb nosaltres. El mejor premio que te han dado, seguro. Ja ves, sí, bueno, es un honor, al final, el poder visto? Estar aquí con vosotros, pues, las risas, lo bien que no lo pasamos, yo me lo pasé genial y todos los que han venido seguro que también lo han hecho. Y bueno, pues el que me hayan visto mucha gente, de agradecer, porque al final la gente que te quiere pues siempre está ahí y yo como quiero mucho al español pues seguro que la gente me tiene mucho cariño y ojalá que algún día pues pueda volver a estar ahí. ¡Vamos! Abans de marxar, una exclusiva, ¿continuarás a la monta o...? Eso, ¿qué nos puedes decir del futuro? Venga. De aquí poquito veréis una exclusiva. Vale, ¿eh? vale, bueno... Seguro. ¿Una pista? Compras el club. ¡Uy! Sí, la montañesa, claro. No, este año tenía muchas lesiones y a lo mejor doy un paso al lado. Bueno, vale. Un fuerte aplaudiment, bueno. Moltíssimes gràcies. Sergio García, un crack. I moltíssimes gràcies també, Joan. Muchas gracias, Sergio. Bé, Un moment. Sí. Passem a l'última categoria, Perico que vola de l'any. Per presentar-la, vull que ens acompanyi una persona molt especial. Segurament la persona més especial de Perico que vola. Totalment. Ens ha faltat durant uns quants programes, però nosaltres sempre t'hem tingut molt present. Sí. Sempre has estat amb nosaltres. Presenta el Perico que vola de l'any, David Recasens. Donem-li aire. Fa calor, eh? Collons. Com estàs, David? És un programa d'humor, això, no? Sí. Ha estat llarg el viatge a Turquia. Sí, eh? Sí. Però bueno, no l'han deixat bé. Podria reclamar, jo crec. Sí. Bueno, hey, què passa? Benvinguts a Perico que vola. Bueno, què he de fer? Presentar un premi. És l'únic. Sí. És que no he preparat res. Has de presentar un premi. Va, sí, anem, és fàcil, és fàcil. Sí, perquè... vale. Ho ha fet tothom, ho ha pogut fer tothom. Ah, sí? Sí. No, sí, has de dir, els nominats són i ja està. Perquè vale, aquest no el tenim preparat. Aquest justament no el teníem preparat. Ah, però ho has escrit tu? Perquè el Brian segur que no. No, el Brian no. Ah, vale. Ja saps que no. Vale. Aquests mesos, o sigui, ara mateix fas com jo, surts 5 minutets i sí, ja exacte. Està, eh? Reps els aplaudiments... Estic fent de tu, m'han fet la feina, surto un moment, després la gent t'aplaudeix, t'estima, torna a seure... Sí. Perfecte, eh? Suposo que em faran... Tindré el sopar fet a casa, també, com vaig fer tu. No, bueno. Molt bé. Bueno, abans de presentar, voldria, ja ho he dit a través de les xarxes, per estalviar-me una mica... la pressió d'aquí, perquè... Déu-n'hi-do, bueno, Sí, estoy en ello, estic recuperant, estic bé, Bueno, ja ho veieu, m'aguanto de peu, estic millor que Vadillo. I res, bueno, no tinc paraules suficients d'agraïment per tota la gent que m'ha escrit en aquest... Més i mig, dos mesos, que per sort, no sé, no m'he enterat de res, perquè ha sigut una malaltia que bueno,
no hi havia gran pronòstic i he tingut la sort d'estar aquí. Voldria agrair en primer lloc a tot el personal de l'Hospital de Sant Pau, que si no fos per ells doncs, no estaria aquí. També a la meva parella, la Gemma, que... Sí, sí. Per suposat, a tota la gent del programa Perico que vola, sobretot el meu germà, Àlex Pérez, que no sé com no ha acabat més malalt que jo. I per suposat, a tota la gent de l'Espanyol, que no és de l'Espanyol que em coneix, a tots els amics, als convidats que esteu aquí, els que no estan aquí, que m'han escrit personalment, moltíssimes gràcies, de veritat. Sense vosaltres no estaria aquí. I res, que sapigueu que estic fent tots els esforços possibles per tornar a ser el David de sempre. I bueno, no sé si hi haurà segona temporada, Dani. Tercera, ja, no? Ja saps que en gran part depèn de tu. Vueling només ens dona vols a la gent, però nosaltres tampoc ens dona gaire cosa. Corta-lo, esto de Vueling. Sí, corta. Que avui sí, patrocinant el programa. Avui sí? Patrocinant els premis. Ah, vale, perdó, sí. Vueling. Ens estimem. Bueno, sempre puntual. El que és el setembre hem d'anar a Menorca, no? Sí. Vueling va a Menorca. Vueling, ja ho saps. Encara estic esperant el bitllet. Bueno, vinga, va, els nominats són... els nominats són... Els nominats a Perico que vola de l'any són... Dani Sánchez Llibre per reaparèixer en un programa després de més de 10 anys i fer-ho a Perico que vola. Sabates, alguna cosa? No, també. No? Està tot bé? Un don nadie, mentida. Un mal empresario, mentida. Del Partido Comunista, no en tenen un altre ja. Perico que vola és el millor programa de l'Espanyol? Com que no n'hi ha un altre, sí. Una, 5 segons, 4, 3, 2, ja no queda cap. Un, empate. Sí. Hòstia, Bobson. Bobson? És que no me'n recordo. Que... Només se l'emporta un, he portat un lot per cadu. Oh, no! Oh! Joan Collet, per ser el primer en acceptar en vindre sense saber què li esperàvem nosaltres. Ole tus huevos, Joan Collet. Hace una buena tarde para recordar que puta Espanyol i puta Joan Collet. Sí, és ell, eh? Sóc una mica cut, però... Bueno. Escolta una cosa. L'Ariana m'ha dit, porto una bufanda o un banderín? Jo he portat un banderín i això. Té pinta a Navarra, això, eh? De fet, no me l'agafa des del 2012 que vaig entrar de president. Us aneu en fotut de l'objecte que he portat. Sí. M'heu fet menjar cigrons amb preguntes. I freds. M'heu fotut 3 o 4 tuits de la gent que m'insultava. Moisés Hurtado, per deixar el club, per poder vindre al programa. Tengo que aclarar que no soy calvo, me rapo el pelo. Ai. A mí me ha costado también venir, ¿eh? Sí? Tengo que dimitir para venir, si no me dejan venir. Ah, es verdad. Digo, mira, voy al Perico que bola y tal. Y eso es que van de graciosos y tal. Muy Hurtado, era un defensa, bastante cerdo y malo. Bueno, como todo el español de Cornellà. Joan, per titular aquesta imatge és l'Espanyol aconsegueix dominar un partit. Opció B, Dídac Vilà fa una bona centrada. És Hurtado, que ja es carrega. Oh! Expulsat Moisés Hurtado. Atenció, mocadurada. I el guanyador a Perico que vola de l'any és Dani Sánchez Llibre per reaparèixer en un programa després de més de 10 anys i fer-ho a Perico que vola. La pots posar al costat de la Copa del Rei. El trofeu, la pots posar al costat de la Copa del Rei. La tindràs a casa. Ah, bueno, vale. Sí. Bueno, primer de tot... Ja va, sí, així, sí, ja va. Està. Estic molt, molt content per una cosa avui. Pel programa, sí,
per tot el que he vist avui, sí, però principalment l'alegria meva és que el Ricard estigui aquí amb nosaltres. Bravo! Sí, bé o no? El David Recasens. David, perdona. Jo pensava que no. Perdona. Vale. Bueno. No, això ja ens va dir el Moisés. Sí. Moisés crec que ens va dir que et passava amb els jugadors de la cantera. No sé qui va dir. Sí. Com qui te confundia, Moisés? Com... Dani. Com català, com pelegrí. Sí. Bueno, Dani, bueno. Perquè subvenciones el programa, però si no... Me'n vaig. Bueno, ho sento, però... No. Però la intenció... Tothom sap que això passava molt aquí, eh? Sí. O sigui, a la Casares li deia que era la Juárez i a la Juárez que era la Casares. Mm-hmm. I ell ho sap. Bueno, primer de tot, perdó. Vale? No. Sí. Bueno, mentre es paguis. Sí. Aquest ja ha despertat. Va, saco, eh? Bueno, jo em sembla que em vaig comprometre a l'últim dia aquí, sí. Que l'any que ve, com a mínim... Un altre any. Penso estar amb vosaltres perquè ho vaig dir-ho. Molt bé. I estic content perquè sou un programa que es veu molt a la tele. Mm. Possiblement una mica més que el del Javier de Haro, que com busco aquella emissora... Cada setmana li digo, hòstia, Javier, que intento escucharte i no l'encuentro, perquè la gran veritat, perquè abans estava en el 786, sí, i em va trucar, diu, no, ara pon, no sé què em vas dir, el... L'aplicació del mòbil. L'aplicació con no sé què, però tampoc l'entro, no el vaig trobar tampoc. Però vaja, el meu orgull és poder dir que són de les dues emissores, bueno, una que és un teatre i l'altra que és una emissora, que s'escolten més que cap emissora. Oh, és un orgull per mi. Moltíssimes gràcies, Dani. Vale, Dani Sánchez Giver. Sí. Moltes gràcies. Suposo que sóc l'últim ja, oi? Com? Ja sóc l'últim jo. Sí. Sí, ets l'últim. Sí. Vale. Compte. Vale. Bé, realment tenim una categoria més, que és el premi honorífic de Perico. Jo m'he de quedar o...? Sí. Bueno, ja que estàs aquí... És que... Tens tota la raó. I vull que la presenti, si us plau, Ariadna Escobar, en nom de tot l'equip de Perico que vola, si us plau, la nostra productora. Ui, per aquí? Oh, per aquí. Treu-te la mascareta, si vols. Sí. No em facis plorar, que és un programa d'humor, sí. Va. Que és un programa d'humor. Última categoria, ja, i acabem. Ja us podem anar. Ho sentim pel... Per la tardança, sí. Però bueno, és que han sigut molta gent, molts premis. Sí. Àlex, estem Xiqui. Perdent pressupost, perquè has dit última categoria... Una mica d'estona. És que has estat 5 minutets, però has fet molt. Valdrà pena, valdrà. Àlex, que estem perdent pressupost, que has dit última categoria i et queden 3 premis. Perquè no han vingut a recollir-los. Els enviem ara, per valija. Sí, sí. Vinga, Ari. Procedeix. Jo sé que és un programa d'humor, però alguna llagrimeta potser. Oh. Primer de tot vull agrair a tots el que heu fet el programa possible. A tots, des dels que estan allà fins vosaltres. El David, l'Àlex, bueno, ja sabeu que per mi sou germans, el Brian també, però l'he adoptado. Primo hermano. El que no hace nada, es el primo que nunca... Ben cotxe. I sobretot vull agrair, no? A tots els convidats, perquè m'han aguantat molt, soc molt pesada, ho sé. La implicació, sempre que he demanat un vídeo, sempre que he demanat qualsevol cosa, heu estat tots i... I us vull donar les gràcies, també. No es facis la pilota, va. Àlex. Vinga. I una altra cosa. I a tota la família d'aquesta gent, que estem els diumenges fins a última hora... Perdó. Judit, sí. Gemma. Vinga, va, premi honorífic de Perico que vola. I el premi honorífic de Perico que vola és... Per? No ho saps? No. David Recasens! Ja. No, tu vas perdre, eh? Van fer... Sí. Sí.
Hòstia, cabrón. Vaya embarcada. No m'ho esperava, tio. No tens discurs ni res preparant. No, que va. Hòstia, no ho sé. És que això és tan fort. Hòstia, cabrón. Lo important és que tornes a estar aquí amb nosaltres i sí. Era el que més desitjàvem, tots. Molt per sobre de tot. De qualsevol cosa. Del programa, de l'Espanyol, de qualsevol cosa. I per fi estàs amb nosaltres. Estàs aquí amb nosaltres, que és l'important. Aquest programa comporta molt d'estrès, però de veritat que tot això que hi ha aquí, amb tots vosaltres, amb ells, tot i que he passat una mica per l'hospital... una mica, eh? Una miqueta. Ha valgut la pena. Així que... Bueno, hi ha una cosa que ens uneix a tots, que és l'Espanyol, que tot i que són una mica desgraciats, també ens comporta moltes alegries com aquesta. Així que gràcies a tots vosaltres, a tot l'equip, gràcies a, novament a tota la gent que fa possible aquest programa i a tots els que ens segueixen. I res, això és una tonteria, aquest premi no és per mi, sinó per tots vosaltres. Gràcies. Ara sí, ja sinto d'acabar el programa, vinga. Perquè abans d'acabar sí que m'agradaria agrair de nou als patrocinadors d'aquesta gala, Vueling, a Dani, evidentment, a Reformes del Mau, Nivell Publicitari, Events DJ i Cadena dels Tigres, els seus esforços, i a tots vosaltres, els que esteu aquí al teatre, els que esteu a YouTube, els que ens heu seguit durant tota la temporada, evidentment a tot l'equip de Perico que vola, sou increïbles, sou una passada. Ha estat un any duríssim, no us ho podeu imaginar. No sé, jo ja no puc més, no puc més. No sé si hi haurà segona temporada o no, però això ha estat... No. Això ha estat increïble. Moltes gràcies a tots i ja veurem si ens veiem la temporada vinent. Adeu! Adeu. Faltaría que encima al Barça le pongamos la alfombra roja, le aplaudamos y le hagamos la ola. Entonces todos los culés estarían más contentos.